Escoles coeducatives, la Ciranda i Hora Bruixa posen en marxa una campanya Stop Violències, qüestionant les masculinitats des de la infància, una campanya que arrenca dins del marc del 25 de novembre, Dia Mundial contra la Violència de Gènere. I per aquest motiu, avui a la contraportada ens acompanya Júlia Sánchez, de la Ciranda. Ella és una experta en tots aquests temes i també serà l'encarregada de fer una xerrada que després en parlarem, Però, mira, tot benvinguda. Moltes gràcies pel convit, moltes gràcies. Estem parlant d'això, Stop Violències, qüestionar les masculinitats des de la infància, és aquesta nova campanya que heu engegat. Quin és l'objectiu? Mira, ens hem ajuntat amb escoles coeducatives, amb Hora Bruixa, per fer aquesta xarxa al territori, aquesta col·laboració, i per frenar, no? Per donar recursos, idees, materials per frenar aquestes violències masclistes. Llavors la reflexió una mica és que fa molts anys que estem fent intervenció, jo porto uns 12 anys amb la Ciranda treballant, hem treballat per la promoció de la salut de les dones, per l'empoderament, per agafar aquest poder, aquesta autoritat, però al final si no treballem amb els agressors, aquestes violències no s'aturen, no? Llavors ens ha arribat un moment de proposar, doncs, revisar aquestes masculinitats, fer-ho des de la infància, veure com les criatures s'habituen a la violència, com la normalitzen, com inclús és emocionant i positiu per alguns nens i per alguns nois, doncs, ser aquests guerrers, aquests lluitadors, i com van incorporant la violència i a vegades l'abús o la falta de respecte com una característica que els empodera amb ells, no? Com aparentment reforça la seva identitat poder agredir o fer mal als altres, i això és important frenar-ho. Llegia ahir unes estadístiques que deia que molts adolescents, molts nois, veuen atractiu això que deies tu precisament, el ser violents, el ser forts. En els patis de les escoles també, recordo quan era petita, no? Allò de si un nen et pega és el que li agrades, no? Aquestes frases de o els nens han de ser brutos i violents. Això és dolent, Júlia, i si encara passa també això, encara sentim aquestes frases? Bueno, encara hi ha aquest tarannà dels nens no ploren, dels nens han de ser forts, de són superherois, d'aquesta agressivitat en positiu. L'agressivitat en si és una reacció, és una resposta de defensa que totes les persones hauríem de tenir permís per poder en un moment determinat posar un límit. El que passa és que en la socialització masculina encara hi ha aquest imaginari d'aquesta força física com algo que sí o sí és positiu. Llavors és interessant revisar-ho. Pot ser perillós que un adolescent s'acostumi a descarregar tota la seva energia en un videojoc. Diuen, no, però els videojocs no surt sang. Ja, però mateu, aliens, mateu... És un entrenament, és un habituament a exercir violència. I això el que ens pot portar és que quan tu siguis adult exerceixis aquesta violència i no et qüestionis. O sigui, ho hagis naturalitzat tant que forma part de la teva identitat. Jo sóc un noi, sóc un home, i quan tinc frustració, ràbia o necessitat, exploto la meva agressivitat i és habitual, és normal, no, amb mi. Portem molts anys parlant d'aquestes masculinitats, que hi ha coses que no es poden tolerar des de la petita infància, tot i així, costa molt de canviar-ho. Per què costa tant, Júlia? Costa molt de canviar perquè, de certa manera, es considera un privilegi, es considera una garantia de seguretat, no? Llavors hi ha famílies que et diuen, bueno, és que jo vull que el meu fill es sàpiga defensar, o jo vull que el meu fill tingui aquesta fortalesa, no? Llavors, clar que sí, volem que tothom se sàpiga defensar, els nens, les nenes, tots els infants. El que passa és que sí que hem de fer el matís de que tu pots tenir fortalesa, ser assertiu, posar límits, però això no vol dir que tinguis dret a exercir violència sobre el cos d'un altre, no? Violència física, verbal, exclusió o violència sexual. Llavors,
no és contradictori, no? Tu pots voler que el teu infant tingui aquesta fortalesa, però li has de posar el límit que no pot ser a costa de fer mal al cos d'una altra persona. Ara m'està venint aquella frase que ara està sortint molt arran d'aquest cas de la violació d'aquella menor d'Igualada, que és de no protegir o tatxar protegir les nostres filles, eduqueu els nostres fills, no? Sí. Tindria ser una mica això. Sí, sí, l'hem aprofitat, jo l'he aprofitat ara a l'Instagram per publicar part de l'article que hem fet amb aquestes recomanacions de revisar la construcció de les masculinitats, i té a veure amb això, no? Portem molt de temps empoderant, donant recursos a que les dones agafin el seu lloc, s'ha de seguir fent, però arriba el moment que dius, bueno, no pot ser que tinguem adults agressors. La major part de les agressions físiques i sexuals es cometen per part d'homes, els robatoris, qualsevol acte de violència en general té rostre masculí. Llavors arriba un moment que ens hem de qüestionar d'on ve aquest home que ha exercit aquesta brutalitat de violència cap a aquesta noia d'Igualada, no? D'on ha sortit i com és que ha arribat a sentir la possibilitat de fer alguna cosa així? Com s'ha legitimat aquesta acció, no? Com ha arribat fins aquí? En què consisteix la campanya Stop Violències? Mira, aquesta campanya tenim un dossier de presentació, que teniu diferents articles, hi ha contes, hi ha la citació d'algun de les parts d'un article que he fet especialment per aquest tema, i després teniu dues publicacions, que són les activitats per fer a l'educació infantil, a l'educació primària, a secundària i a batxillerat. I on són activitats que normalment fem des de Celebrem la Sexualitat, des del projecte d'educació afectiva sexual que fem des de la Ciranda, i són activitats que fa Hora Bruixa també normalment als instituts. I on les hem juntat i amb escoles coeducatives doncs les hem revisat i editat en aquests documents. I on tenim la presentació amb aquest article, aquestes activitats perquè autònomament tothom les pugui desenvolupar, i tenim la xerrada que farem el 16 de novembre, que és oberta per tothom, telemàtica, farem un moment de revisió i després es quedarà publicada a les xarxes, i bueno, ja estem en aquest moviment, diguéssim. Júlia, quan feu aquestes activitats a les escoles i instituts, què us diuen els nois? Bueno, els nois ens diuen moltes coses, però és cert que amb menors d'edat, normalment, jo treballo més a l'educació primària, fem bastanta intervenció secundària, però a l'educació primària els nois el que expressen en relació a les violències és més en relació a les violències que ells viuen. Sí? Llavors, normalment ells se senten violentats pels seus pares o pels seus entorns familiars o entre els companys, sí? O amb el germà gran. Llavors, les relacions de violència o les relacions de bon tracte s'aprenen primer en les teves relacions de proximitat. Llavors, si volem prevenir que aquests nois exerceixin violència de parella, no? Per exemple, violència de gènere quan tinguin relacions d'intimitat, és prudent acostumar-los que a casa aprenguin a tractar-se bé, que entre germans aprenguin a tractar-se bé i entre amics també, no? Llavors, podem actuar abans, no cal esperar que hi hagi una relació de parella violenta o un feminicidi per posar-nos les mans al cap, no? Totes les relacions d'intimitat haurien de ser relacions de bon tracte. Dintre d'aquesta campanya hi ha un article que recull 50 pràctiques quotidianes on revisar construcció de les masculinitats. No sé si ens pots explicar algun exemple d'aquestes 50. Sí. Hem dit algunes, no? Aquest acostumar-se, per exemple, als videojocs, no? Que tenen moltíssima violència. Podríem també parlar de les disfresses, no? I d'aquesta afició a ser un superheroi que és molt fort i que els pega a tots perquè són dolents. Ens podem pagar els que són dolents? Tampoc, no? Intentant a qüestionar, no? També podem parlar, que a mi m'interessa molt perquè faig molta feina en l'educació afectiva sexual, per exemple, amb la percepció de la pròpia corporalitat, no? I si ens fixem en masculí, moltes vegades els nens aprenen a parlar dels seus propis genitals des de l'insult, no? Els seus genitals tenen a veure amb el món de l'exageració, del ridícul, de fer bromes, de ser despectius, no? Llavors, una hipòtesi de treball que està aquí apuntada és, potser, si ensenyem a les criatures amb penis, no?, els nens, a cuidar més la seva intimitat, a eixugar-se l'orina, a seure, a no embrutar els espais d'intimitat, potser aquesta educació de l'autocura genital ens possibilita que ells entenguin que els genitals dels altres també s'han de cuidar.
No? Això té més a veure amb la violència sexual i el respecte cap a la intimitat dels altres, però seria una pràctica que és poc habitual i se'n parla poquet, perquè és una cosa molt íntima, però que seria interessant de revisar. Com molt bé deies, el dia 16 de novembre, que és un dimarts, a les 6:30 de la tarda, hi haurà aquesta xerrada online a càrrec de Júlia Sánchez, que està oberta a tothom, a totes les famílies, professionals. Ets experta en educació afectiva i salut integral, salut sexual integral. Què parlaràs en aquesta xerrada? Quines eines donaràs a les famílies? Farem una mica de recorregut per parlar d'infància, pobertat i adolescència, i llavors ens anirem revisant aquelles qüestions que en cada etapa madurativa podem tenir en compte. Intentaré donar recursos molt pràctics, molt quotidians, a nivell de família, i qüestions que a l'aula es poden treballar, qüestions que el professorat és habitual que es trobi, des d'infants que ocupen molt l'espai i prenen molta veu a l'espai de l'aula i deixen menys espai als altres, fins infants que mostren el seu genital sense el respecte o que envaeixen la corporalitat de l'altre, i anirem veient diferents situacions per tenir noves idees, tenir una mirada més ampliada i intentar ser molt concrets, molt pràctics, perquè això es pugui anar revisant. Júlia, ara jo crec que tot el país està amb la pell de gallina amb el cas de la pobra, de la noia, de la menor violada i atacada de manera ferotge a Igualada. Jo crec que és una pregunta que ens fem tots i totes. Com alguna persona, no? Hi ha una falta d'empatia brutal, pot fer-li això a una altra persona. Què passa aquí? Vull dir, costa molt posar-se a la ment d'aquesta persona o persones que hagin pogut realitzar un acte tan salvatge. Jo crec que la violència sexual està en el nostre dia a dia, en molts espais. La cosificació del cos de les nenes, de les noies i de les dones és el dia a dia del consum, no? Al TikTok, a la pornografia, a la televisió. I tot això va construint un marc de possibilitats, que en aquest cas tenim aquesta situació que és devastadora, no? Jo crec que ha sigut en un moment i d'una manera que jo crec que costa moltíssim d'entendre, i no es pot justificar ni es pot investigar a no ser que coneguem aquesta persona o aquestes persones i intentem estirar del fil. Jo crec que és molt interessant que tinguem aquesta curiositat, no? Com aquesta persona o persones han arribat a poder fer això, no? I que es pugui investigar. Seria molt interessant investigar totes les persones que han exercit violència, no? O agressions sexuals. Qui són, per què no, d'on ve tot això, no? Perquè es poden rehabilitar, perquè sempre s'ha dit, un violador mai s'acaba de rehabilitar, no? Jo no estic especialitzada en l'acompanyament d'homes que han exercit ni violència de gènere ni violència sexual, però segur que com a mínim es pot intentar comprendre una miqueta més, no? Llavors, posar més límits, posar més seguretat i posar una educació de base molt més ferma, no? Llavors, la cosificació del cos de les dones no ens afavoreix. La imatge general de la pornografia mainstream, dominant, gratuïta, no ens afavoreix. Clar, perquè la pornografia ara és un focus. Diuen que els nens comencen a veure pornografia amb 8 anys, en els 12 ja és habitual, i molt contingut que troben de pornografia és violent i humiliant cap a la dona. Sí. Com afecta això en el cervell d'un nen? Perquè amb 8 anys són nens i amb 12 anys són nens. La majoria d'infants accedeixen a la pornografia involuntàriament. Una mica els ensenya, poses XX, o mira això, o mira aquesta imatge, accedeixen involuntàriament, els hi surt un pop-up, un anunci, i accedeixen involuntàriament. Després molts tenen curiositat per la sexualitat. No tenim espais legítims on parlar d'això i ho troben. Però no és dolent, no, tenir curiositat per la sexualitat? No és dolent. El que ens passen són que no tenim suficients materials, referents i un discurs obert per poder parlar d'això, i el que hi ha està dintre de la il·legalitat o dintre d'aquests entorns perillosos per als infants, no? Llavors, la majoria de les produccions en relació a aquesta indústria de la pornografia, que és immensa i que mou moltíssims diners, té a veure amb l'abús de poder, denigrar els cossos de les dones. Les pràctiques violentes no s'han retirat. Últimament hi ha hagut moltes denúncies al món de la indústria de la pornografia i s'han retirat imatges on apareixien infants i adolescents. Vull dir que no entenem ni com era possible que això hi fos. Tot i així, hi ha dones que han estat violades i després aquests vídeos pujats en aquestes xarxes, sí, que actualment ni s'han retirat. Sí,
Vull dir, aquesta indústria realment necessita una intervenció i necessita una denúncia. Sempre que veiem un infant que ha accedit involuntàriament a imatges pornogràfiques, ho hem de denunciar. Veure involuntàriament pornografia està tipificat com a delicte d'abús sexual infantil. Llavors, com a consumidors i persones que tenim accés a internet, hem d'estar molt pendents dels menors, no deixar-los sols quan estan descarregant pel·lícules en alguna plataforma que no és del tot segura, en videojocs, a qualsevol canal d'accés a internet, hem d'estar a prop dels menors d'edat. I com afecta això les relacions que tenen ja quan són adolescents amb les noies? Bueno, hi ha diferents estudis, jo tampoc estic super especialitzada en això, encara que ara començarem una investigació segurament amb aquest tema, però sí, la pornografia es diu a vegades que és ficció. No? Llavors, en aquesta investigació el que estem plantejant més que és ficció és que la pornografia crea realitat. Llavors, el que veiem a la pornografia normalment no és el que fan els adults del nostre entorn, però sí que veure-ho crea realitat. Sí? Així com una pel·lícula de por, una pel·lícula de terror, saps que no és certa, però el teu imaginari capta aquelles imatges i te'n vas al bany vigilant que no t'aparegui cap d'aquells monstres. No? Llavors, crea una realitat. I la pornografia crea realitat. Penses que els cossos ideals o els cossos adults han de ser com els que veus en aquesta pornografia. Les pràctiques, les relacions, la comunicació, penses que és aquella perquè és el que veus i allò que veiem crea realitat. Per tant, hem d'intentar oferir una mirada crítica amb tot l'aprenentatge audiovisual dels infants i dels joves i després crear nous referents, crear noves imatges. Imatges de respecte, de cura, d'autoconeixement. Com expliquem el sexe des de casa en els nostres infants? Perquè sempre ha sigut un tema molt tabú, per culpa potser d'aquest tabú van potser els adolescents una mica despistats. Com tractem aquest tema des de casa? Mira, doncs el més aviat que puguis, el més relaxadament que puguis i entenent que el sexe adult és del món dels adults. Llavors, un infant viu la seva sexualitat quan descobreix els seus genitals. Quan li retires el bolquer i per primera vegada descobreix que tocant-se aquí o allà li genera plaer, per exemple. O un infant descobreix el seu cos sexuat quan està als canvis de la pubertat i veu que li creixen els pits o que menstrua per primera vegada, que eiacula per primera vegada. Llavors, en el dia a dia no eròtic, sinó sexual dels infants, que no té per què ser eròtic, podem acompanyar aquesta sexualitat, podem donar les paraules. S'ha de parlar, no? S'ha de parlar. Això és important. És molt important. No tenim el vocabulari, encara diem allò d'allà baix. No, no, hem de poder dir vulva, hem de poder dir penis. La patata l'eliminem. Sí, sisplau. No, si tu carinyosament ho vols dir puntualment, vinga, tot està bé. El que passa és que és important que l'infant conegui el vocabulari perquè després el necessita per comunicar-se, per preguntar-te, per explicar-te una cosa que no li ha agradat. Sense el vocabulari de base, ens és molt difícil comunicar-nos en relació a aquests temes. Doncs Júlia Sánchez, moltes gràcies per venir avui a la Contraportada a explicar-nos aquesta campanya Stop Violències, qüestionar la masculinitat des de la infància, la pubertat i l'adolescència. Recordeu, el dimarts, dia 16, a les 6:30 de la tarda, hi ha aquesta xerrada online a càrrec de Júlia Sánchez per parlar de tots aquests temes, donar eines també als pares professionals de com encarar la sexualitat i explicar als nostres fills que la sexualitat és algo normal i bonic, però sobretot amb respecte cap a les altres persones. Des del YouTube de les... De les AFES en xarxa. AFES en xarxa, des d'allà es poden connectar en aquesta xerrada. Moltes gràcies. Un plaer. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.